teníem un primer problema que eren les làpides que n'hi havia en la zona del convent de Sant Francesc, que s'estaven degradant pues, per l'acció de que estan a l'aire lliure. Vam obtindre el passat mes de maig el permís de la direcció territorial per a poder retirar aquestes làpides d'on estaven ficades, guardar-les fins que se tingui la ubicació, i ara el que han fet ha sigut junt en la Conselleria de Cultura, en Arturo Zaragoza, encarregar aquest projecte de disseny definitiu a la Universitat Politècnica, que si tot va bé pues, se presentarà abans de final d'any, que ja pues, servirà pues, per a tindre una ordenació clara de la zona, saber què és o com se fa tota la zona de lo que era l'antic convent, com se reordena o com se conserva lo que n'hi ha en aquests moments, la zona del costat, que és actualment una zona de pàrquing de zona blava. Òbviament hi haurà una part que possiblement se quede de zona blava, però una altra part la intenció és convertir-la en un jardí, en una zona verda, per a que tingui pues, aquest centre de Vinaròs un pulmó, un oxigen, que no sigui tot tant de ciment i tant de cotxe. Per tant, tot això també s'engloba pues, dins d'una actuació important que se començarà en els propers dos mesos, com és la remodelació del carrer Santa Bàrbara i adjacents, que se fa a través de la Diputació Provincial, que paga íntegrament la Diputació en una inversió de 300.000 euros, i per tant, si tenim ja les làpides conservades, Diputació arreglarà i millorarà urbanísticament el carrer Santa Bàrbara i adjacents, i tenim eix estudi ja aprovat de la Universitat Politècnica en el visto bueno de Conselleria per a poder treballar en la zona del convent, pensem que li haurem donat solució a una zona de Vinaròs que necessitava una millora des de fa molts anys i que, bueno, pues que s'adopta en aquests moments, perquè al final hi ha un equip de govern que fa la feina que no han fet altres en 8 anys que van estar.